bona tarda. Sí, se sent bé. Benvinguts a una nova conferència de l'aula d'extensió universitària i avui parlarem d'un tema que de fet ja hem sentit parlar molt, del Covid-19, per desgràcia, però farem una anàlisi de com impacta les nostres vides, de quines repercussions sanitàries està tenint des del punt de vista sanitari i social. Per això tenim dos convidats del moviment d'experts en la matèria i que l'han viscut a primera línia i ho continuen vivint, que són l'Antoni Carbonell i Casamones, nascuda a Rubí, llicenciat en Medicina i Cirurgia l'any 1983, especialista en pneumologia des del 1991, va treballar al Centre d'Orientació Sanitària de Rubí entre els anys 1984 i 1986. Ha exercit als hospitals de Bellvitge, Berga i el Consorci Sanitari de Terrassa, on actualment treballa, i on té des del 2011 el càrrec de cap de servei de pneumologia. A nivell acadèmic ha estat implicada en la Societat Catalana de Pneumologia, amb la que ha desenvolupat diversos càrrecs, entre ells el de vicepresidenta. És també professora associada de la Universitat Lliure de Catalunya. Farà la primera part de la conferència i, a continuació, tenim Antoni Casals i Pasqual, nascut a Barcelona però rovinenc des de l'any 1989, que està instal·lat aquí, doctor en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 1990, especialista en Medicina Interna, diplomat en Gestió Hospitalària per ISADO i màster en Moviment i Dependència per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat professor de l'Escola d'Infermeria de la Creu Roja entre 1980 i 2000 i és col·laborador docent de la Universitat de Vic. Ha exercit diversos càrrecs clínics i de gestió en el sistema públic de salut i actualment és metge del Servei de Geriatria del Consorci Hospitalari de Vic. En paral·lel, té estudis en humanitats per la UOC. Amb tota aquesta experiència ens faran una bona introducció al tema. Us deixo amb ells i quan acabi l'exposició tindrem un torn de preguntes. Gràcies. Bona tarda. Gràcies per la invitació. Gràcies per la invitació a aquesta xerrada. Com pot ser que no m'orgullenta, també podria participar en alguna cosa que és de l'originat. Bé, l'hem partit en dues parts. Jo faré la part més de repercussió sanitària, com la meva professió, la meva especialitat té més aquest àmbit, i el Toni farà la segona part, que és més a l'àmbit psicosocial. Bé, de la Covid, preparar aquesta reunió, la veritat és que a part de feina ens heu donat problemes i com fer-la. Sempre he estat acostumada a parlar amb companys del món sanitari, per tant, utilitzo un llenguatge o ja no esperant entès, concepte, i aquí no sé ben bé, és que és un tema amplíssim, des de la causa com es tracta, i és amplíssim el coneixement que teniu vosaltres, perquè a nivell de sistema de comunicació hi ha tanta informació que enfocar-ho intentaré jo dir aquelles coses que són segures i després el torn de preguntar i exposar les tecnologies que ho facin. Bé, per situar-nos a la pandèmia aquesta, la veritat és que en un mes mig es va al desembre del 2019 es comencen a publicar casos a la Xina i aquests van continuar publicant i demostrant i això no tornava a fer
números publicats de tot el món perquè, evidentment, si tot el dia un problema de supervivència que hi ha al món occidental, cada el món serà menys fort. Però el cert és que es va implicar el que no ha passat mai, si no recordem, s'han implicat tots, tot el món científic en conèixer què és el que està passant, quines repercussions tenia. I per això també la vacuna era així, doncs que hi havia treballs previs d'aquest tipus de vacuna, però això s'ha abocat una tirada cèntrics per tirar endavant això. I sense dir com pugui, una diapositiva, que és un hospital americà que s'ha compromès a fer un registre de tot el món del que està passant. I llavors tens cada dia un informe actualitzat de quants casos hi ha en el món, quina situació, nombre de casos nous, morts, i que hi ha apuntats a partir de però és el concepte. Quan es diu que és un cas de Covid, quan es diu que s'ha mort del Covid, perquè ja sabeu que aquí a nivell d'Espanya, a Catalunya, Espanya, hi ha diferents conceptes i llavors, doncs, és a dir, que hi ha aquesta, a nivell d'Espanya, a nivell d'Espanya, i a més és que, clar, quan vaig començar la presentació va ser a principis de novembre, i clar, les coses van canviant, vull dir que avui no té utilitat el que està passant. Doncs a Espanya hi ha hagut 5 milions de casos confirmats, a Europa 74 milions, i en tot el món 246 milions. ¿A seguir o voleu una més? Una més? Sí. A seguir? Com deia, aquesta és la base que us comenteu, ens diu que està passant. I aquí hem volgut totalment per poder veure molt centrat a Europa, a Nord-Amèrica, i Sud-Amèrica i la part a la Xina i a la Rússia. Però això és una realitat canviant. Això és les dades que veiem d'Espanya. Tenim aquestes xifres, amb les dosis de vacunes administrades, i aquestes són les dades de Catalunya. Aquí ha representat el nombre de casos positius cada dia. Això és des del maig del 2020, quan va començar l'octubre. I aquí es veu clarament les diferents onades que hi ha hagut. Això va ser la primera. Aquí llavors és quan es va arribar a l'estiu, es va arribar a la cosa de dia, va arribar a Sant Joan, va tornar a pitjorar. Això va ser a l'octubre que van fer noves mesures de mobilitat. Després, al voltant de Nadal, va haver el confinament municipal en diferents municipis. Després el confinament comarcal, que va continuar fins a la primavera, que la primavera està millorant, creixem, comencem a fer treball amb més obertura i això és el 20 de juny que es comencen a fer
veieu, a la primera onada, que sembla que no hi ha tants casos com això ha sigut ara a l'estiu, aquesta onada no té casos de l'UCI, va ser molt alt, i després ha anat pujant i baixant. Sí. Després ha anat pujant i baixant. Però vull dir que la realitat és molt variant a cada una de les onades. Què vol dir això? Doncs aquesta primera fase vam veure els malalts ja molt greus, que tots anaven de l'UCI i morien. Aquesta altra fase, que hi ha tants casos, que ja coneixíem molt més, ja en sabíem molt més, evidentment, dic que a l'UCI, 600 casos a l'UCI és molt, però no és la percepció que ens donàvem que tot havia sigut pitjor la primera. Bé, quan això, per exemple, és de dades d'aquí, els casos que es detecten, els nous casos, percentatge de proves PCR o test antigen, que són positius respecte als sospitosos. I aquí veiem que inicialment, al juliol d'aquest any, hi havia, en totes les edats, hi havia un percentatge molt alt, des d'aquesta fase després de tots els viatges de fer de curs i les remetes i tot això. Després es van anar reduint el nombre de casos positius en totes les edats, excepte en els que tenien menys de 15 anys, que eren els no vacunats que estaven aquí, que eren casos positius altíssimament molt sospitosos. I això semblava que s'aplanava. Respecte a una altra gràfica de dades, el nombre de casos a la UCI, això també és des del juliol, es veu la proporció, això són pacients de UCI amb Covid i pacients de UCI amb no Covid. A la primera onada es va fer una assistència exclusivament només de Covid i per tant de no Covid no hi havia res. Era extraordinari. En canvi, a la segona, tot aquest any ja es va mantenir activitat Covid i no Covid, en el qual vam tenir un 50-50, però una proporció molt alta de pacients a l'UCI amb Covid, que després va anar millorant, i això era l'11 a l'1 de l'11. Bé, si veiem les dades acumulades en els últims 14 dies, també es veu que la incidència segueix totes les curves, les diferents onades que hem tingut, i aquí crida molt l'atenció aquesta. Això va ser aquest juliol, aquest estiu, que semblava que no tingués que passar res, va ser l'eclosió de la variant Delta, que és el que va fer disparar el nombre de casos i la proporció, evidentment, si ho separem per edats, els més joves són els que tenien molts més casos. Això era el 3 de novembre, això és avui. Com veieu, el 3 de novembre, que jo vaig dir que les dades era del 9 d'octubre, estàvem aquí, de número de casos, nous casos acumulats en franges de 14 dies. Això és avui en dia. Avui, com veieu, això que semblava que aquí començava a pujar, ha fet una pujada considerable. És la mateixa escala, 200, 250, i que no es pensi que és diferent. Vull dir que és una realitat, que tenim molts més casos. Bé, quant al risc de rebrot, també aquest estiu va ser una cosa que no havíem mai vist respecte a les èpoques anteriors. I en dades ja locals, aquí a Rubí s'han registrat 9.753 casos, que és de 7.400 habitants. I si mirem localitat, les dades les fem per comarca. I per comarca, doncs, la nostra comarca, que és el que fan 10 milions d'habitants, hi ha hagut 2.492 que han complert el 2% de mortalitat, que són les normes de la població. Bé, tota aquesta introducció d'on estem, ara us parlaré una mica d'aquests aspectes que és el que s'ha anat discutint i parlant de la comunicació.
Bé, aviam, aquest virus és un coronavirus, un coronavirus, del que ja se'n coneixen altres, ne coneixen fins a 7 que infecten els humans, i sobretot vull remarcar els 3 perquè són els que han marcat el coneixement que tenim ara. Primer va haver una epidèmia que es va dir el SARS-CoV-1, que és una epidèmia que també va estar a la Xina, també va ser el reservori també era el Ratpenat, i aquí va ocasionar també molts casos, i això va implicar un 9,6% de mortalitat, en aquest cas, que va ser una cosa localitzada a la Xina. Posteriorment, el 2012, va haver-hi una altra epidèmia d'aquestes, que es diu la del MERS, perquè va canviar les sigles, era el mateix virus, un altre tipus, que va afectar la península d'Aràbica, això era el mig orient, això eren aquestes sigles, i aquí va ser una mortalitat brutal, 34% de morts a aquesta malaltia. Això va crear moltes alarmes i ja va fer crear a molts hospitals d'aquí unitats de seguiment i de detecció que s'hi produïen aquestes infeccions. La veritat és que va ser, de la mateixa manera que va sortir molta gent, realment va desaparèixer l'epidèmia, però ja es va crear unes unitats, uns comitès de seguiment. I el SARS-CoV-2 és el que ara estem visquent, que també es va iniciar a la Xina, aquí encara que el Ratpenat és el natural, l'intermediari s'utilitza des d'aquest. Hem trobat això, però no crec que sí. I que la mortalitat d'aquesta variant, que ara ho definirem més. Bé, com deia, hi ha diferents variants. I des de fa uns mesos, no massa, l'OMS va decidir que les anomenava per ordre alfabètic. La que teníem fins a aquest estiu era l'alfa, es va idear al Regne Unit, i és la que predominava fins ara mateix. Aquest es veia que ocasionava un 9% d'infeccions secundàries, és a dir, una persona podia amb un 9% infectar amb altres persones. En canvi, a partir del desembre d'aquest any passat, a la Índia ja identifiquen aquesta variant Delta, que ja han fet moltes notícies, que els faltava l'origen i això. S'ha vist que la gran diferència és que és més transmissible que les mutacions prèvies i que pot ocasionar infeccions secundàries entre un 13 i un 53%. La possibilitat de disseminació era molt més gran i també hi havia un risc de malaltia. Com es transmet? La transmissió, primer, es transmet quins dies? Es transmet uns 2 dies o 3 abans d'iniciar-se a la clínica fins 7 o 10 dies una vegada s'inicia la clínica. Es pot transmetre a una persona que està malalta, una persona que no està malalta però que està en el període d'incubació, o bé hi ha el portador simptomàtic, que tots sabem que s'ha vist que persones sense símptomes poden estar infectats. El mecanisme són 3. El contacte directe a través de les gotes, el flux, el flux que també en parlem, són les gotes que s'evidenten quan parlem. És més evident quan es tornudes, quan busses, però parlar també és evident. Doncs per això es va dir iniciar molt amb la neteja, guants, no toqueu. Per què? Perquè al moment que estornudem, que tossim, que toquem la cara i toquem a continuació la taula, i aquí nosaltres podem anar amb transmitir. Per tant, el contacte directe amb aquestes gotes, que el que fan és, amb una persona, amb una distància d'1 metre, aquestes gotes poden infectar a la persona que està al costat a través de l'entrada per mucoses, per boca, nas o ulls. L'altre és el contacte directe ja per contacte. Hi ha una persona que està tossint i tal, i et poso aquí i després em treu el nas i ja està. I després hi ha la via que es diu de transmissió per aerosols. Això, aquí hi ha el dibuixet que jo crec que era bastant gràfic quan la persona tus, hi ha les gotes grosses, les que cauen, que protegien la superfície, aquelles que van en el metre
hi ha la persona que està allà i que hi arriba, i després hi ha unes altres botes més petitones que estan sent allà pol·lulant voltant. I aquestes són les que es ven, diuen en 2 metres, però això la llicència de seguretat s'instal·la a 2 metres, que poden infectar una altra persona sense que hi hagi la relació directa amb el mesó. Aquesta és una imatge que en funció de si parlem, si tossim o si estornudem, la alliberació d'aquestes botes de flux són molt diferents, com veieu. I en el cas que fem servir una mascareta que té de roba, d'una capa o 2 capes, o la mascareta quirúrgica, com veieu, la alliberació, la quantitat que s'allibera és progressivament menor. La màxima de seguretat d'evitar que el que un genera afecti un altre és amb la mascareta quirúrgica. També, en quant a la transmissió, hi ha hagut altres factors que, com tots heu sentit, primer, què es fa? Si està en silenci es parla o es crida o canta. Si s'està a l'aire lliure amb un interior ventilat o un interior ventilat i si hi ha poques persones o moltes. Sense mascareta, el pitjor escenari és un que cridi o canti i estigui en un lloc tapat. Llavors, si hi ha autoocupació, això no només és lloc tancat, sinó que ja afecta altres ambients i si és molt temps, el mateix. Si portem mascareta, doncs al lloc de més risc, si en un lloc hi hagi baixa ocupació, un ben ventilat o mal ventilat i encara que es canti, són persones probablement no passarà res. Si hi ha molta gent, doncs ja podrà passar més coses i així progressivament. Aquestes són les variables i aquí venen els criteris que parlen si restaurants, si sales de festa, si el que balla, si està sentat, si no pot ser un restaurant. També, segons que es faci servir mesures protectores o no, es veu que el nombre de casos diari és molt diferent. Si no es fa servir cap mesura protectora, en un dia el nombre de casos es multipliquen exponencialment i evidentment sobresatura el sistema sanitari. Si es fan servir mesures protectores, evidentment no és una garantia al 100%, però és un increment molt més rodó, molt més suau que es pot controlar. Això us ho explicaré de vegada, però una mica per explicar com va aquest virus. Aquí tenim una persona que està infectada, que per les seves gotes allibera un virus. Aquests virus arriben a la mucosa de la persona que està al costat, a la mucosa pot ser el nas, els ulls, a la boca. Aquest virus travessa les cèl·lules epitelials, aquí dintre es replica, creix, i llavors travessa aquestes cèl·lules l'alliberen i llavors tots aquests virus el que fan és ser fagocitats, que es diu, és a dir, atrapats per cèl·lules que volen destruir, però això fa que s'alliberin ja factors inflamatoris. Aquesta fagocitosi fa que s'activin els sistemes immunològics d'immunitat humoral o immunitat cel·lular, que és la que crea la producció d'anticossos, però també aquesta activació de cèl·lules fa que s'alliberin aquestes citokines o cèl·lules proinflamatòries que seran les que ocasionaran la segona part de la malaltia. Com que ha entrat per la via respiratòria, aquest virus travessa la tràquea, va a la via aèria als bronquis i arriba al final als bronquis. Això és un bronqui, això són els alveols. Un alveol normal és una zona on hi ha aire, hi ha cèl·lules, que poden agafar partícules, que no hi ha res més. En canvi, un alveol infectat, el que es produeix és una inflamació, una alliberació d'oxalat, de líquids, i ocupa l'alveol i evidentment substància respiratòria. Les manifestacions clíniques, doncs, inicialment que ens deien, això és com la grip, és veritat, el major hi ha el 46% de simptomàtics i els que tenen símptomes el 81% són lleus,
Però llavors els que tenen símptomes ja és un tant per cent més petit, però ja implica molt més risc. Són més greus, que poden tenir pneumònia, però que es resolen amb un ingrés normal, sense una mesura especial, un 14%, i si hi ha insuficiència respiratòria o complicacions que necessiten ajuda ventilatòria, és un 5%. I la mortalitat és un 2,3%, que és el que ens ha sortit amb els càlculs d'aquí. Hem de tenir en compte que aquesta mortalitat varia, és diferent qui tingui 10 anys, perquè té una més insignificant, a qui tingui 90. La mortalitat és superior al 25%. Aquesta gràfica és tota la vida natural, diguéssim, de la malaltia. Tenim el pacient infectat en una fase presimptomàtica, que aquí veiem que la càrrega viral va augmentant-se a mesura que passen els dies, fins que el dia 0 es comença a trobar malament. Aquí és quan comença la màxima quantitat, el màxim pic de generació de virus, que llavors va disminuint progressivament el dia 8-10. El pacient pot ser que aquí no s'entengui que estat malalt, o pot ser que a partir d'aquí es comenci a trobar malament i passi una malaltia que es diria moderada. Malestar general, mal de cap, una mica de tosseca, mal de coll, estic constipat. Un tant per cent important de casos, això a partir del 6è-7è dia va millorant i s'acaba. Però hi ha un tant per cent, que és molt, quan hi ha molts casos és la causa de la col·lapse, que a partir del 5è-6è dia empitjora, comença ja a tenir símptomes de pneumònia greu i pot arribar a requerir mesures de l'UCI. Això és el que vam veure nosaltres. És que reflexen molt la realitat. Inicialment, si recordeu, dèiem, esteu malalt, quedeu a casa, esteu bé, no consulteu, paracetamol i tot això. Que la gent ho feia i hi havia gent que havia vingut a l'hospital. Dèiem, no, està tot bé, se'n pot anar a casa. I passava cada setmana tornaven, alguns d'ells, evidentment, amb un quadre de pneumònia greu. Llavors això va fer que llavors els consideressin més ja ingressar des del principi i ja quina evolució seria el pacient, perquè no ens agafés així entrar en urgències amb un pacient molt greu. El període d'incubació, com deia, pot arribar a ser a 4-5 dies a 14. La forma clínica és la tos, la febre, cansament, malestar general, dolor muscular, mal de cap, algun cas de diarrea, alteracions de l'olfacte i del gust, que és una cosa molt típica, i la pneumònia en aquesta fase és la manifestació de seguida més forta. Altres manifestacions que pot haver-hi complicacions cardíaques, com arrítmies, pot haver-hi la malaltia trombòlica, que també se n'ha parlat molt, és no només en alguna, sinó la pròpia infecció. Ha sigut per nosaltres una novetat, però els primers dies que en companys ja en el tant que tenen moltes embolis pulmonars, llavors es va introduint el tractament al tipus de tractament. No només malaltia tromboembòlica, sinó altres accidents vasculars en altres llocs. Neurològiques, la forma d'encefalopatia, dèficits hipersensitius o epilepsia, manifestacions inflamatòries de febre i malestar general i infeccions per altres bactèries o per fongs. Quins factors feien pensar que aquest pacient vivia malaltia greu? L'edat, tots sabem que quan més anys, més risc. I així es veia que la mortalitat s'incrementava en l'edat i, per exemple, a Regne Unit, el risc de mort en persones més de 80 anys era 20 vegades superior a qui tenia 50 o 60 anys. Als Estats Units també van veure el 80% dels morts tenen més de 65 anys, després ja va ser inferior. El tenir altres malalties acompanyants determinava el mort, que es pogués complicar. Evidentment, factors socioeconòmics, raça, negres, hispànics, sud-asiàtics, tenen més infecció i més morts. El sexe masculí també era més risc. Segons quines alteracions de laboratori que anaven seguint es determinava si aquest pacient es anava a complicar. La càrrega viral, hi ha persones infectades que lideraven com fluids i n'hi ha que no lideraven morts.
després el que es va dir, els pacients que tenien el grup sanguini 0 estava associat amb una infecció que no sabem per què. Quines són les malalties associades que ocasionaven més risc de complicacions? L'edat avançada, una malaltia. Tenir hipertensió, tenir obesitat. Hipertensió i obesitat era un tàndem que anaven molt junt. Tenir diabetes, malaltia coronària, malaltia pulmonar obstructiva crònica. A vegades veies aquell pacient que no tenia masses malalties, 60 anys, obès i hipertens. El diagnòstic, doncs, també, resumint el que ja ho sabeu, tenim les PCR, les serologies i el test antigènic. La PCR detecta parts de l'àcid nucleic del genoma, detecta càrrega genòmica. És el diagnòstic de la infecció ara en aquest moment, àmpliament estimulat amb una PCR positiva, és molt sensible i específica, hi ha falsos negatius, que és molt baix. Parlar de falsos negatius és complicat, perquè depèn del moment que tu facis la prova. Si tu fas la prova quan el pacient porta 10 dies d'evolució, només segur que et surti negatiu, perquè ha passat tot el grup de la malaltia. Si la fas immediatament, diu, ahir vaig tenir contacte i avui fas la prova, només segur que sigui negatiu. Per tant, això sempre són dades molt generals i que s'han d'analitzar individualment. El resultat pot requerir almenys una hora de laboratori, cau amb la complexitat d'un laboratori d'examen. Les serologies és quan per sang ens diuen tens anticossos. Els anticossos ens diuen que hem passat una infecció. No ens permet aquesta serologia dir ara estàs infectat o no. I es detecten a partir dels 10 o 15 dies i després hi ha el test antigènic, que és això que se n'ha parlat tant, que si podem fer nosaltres o tal, que també ens indica infecció actual. Això ens determina, ens busca si ara hi ha un virus i l'antigen. O sigui, ha d'haver-hi el virus perquè detectem l'antigen. I per tant això ens dona un màxim rendiment els primers 7 dies de la malaltia. És un resultat que és molt ràpid i no fa laboratori, per tant, en població concreta és molt ràpid. La mortalitat, doncs la global és un 2,3%, molt superior a la població hospitalitzada. També s'ha vist, evidentment, amb un pacient d'UCI està molt més alta, i és una mortalitat molt superior a la grip, i el que es feien paral·lelismes, la mortalitat és del 3,1%. La supervivència també, dirà que és una altra manera, el tant per cent de gens que supervivien a la UCI, les dades d'Anglaterra. Doncs al març, a principis de tot, era un 58%, però al juny era un 80%. Què va passar? Que tots vam aprendre, perquè era una malaltia que no en sabíem i tots es va millorar entre que es detectava més precoçment, s'instal·lava més precoçment, les tècniques de ventilació també es van anar evolucionant i això va fer que la mortalitat de la UCI disminuís. També val a dir que hi ha un excés de mortalitat, algo que no es pot mesurar per casos de Covid, perquè van haver-hi molts casos que no es va arribar al diagnòstic i no es va poder registrar com Covid, o bé per altres malalties que es van quedar arraconades. I evidentment la vacunació és el que ha suposat una reducció del risc de la malaltia i de la mortalitat. Per exemple, això és un article que ara mateix va publicar l'IDIPAS, que és l'Institut d'Investigació Científica de Doctor Clínic, però que ve de primària i diu que han vist que el tant per cent de malalties que sempre es diagnostiquen, malalties obstructiva crònica, malalties química, hipertensió i tal, s'ha reduït en un 50%. S'ha diagnosticat menys de altres casos dels altres anys, perquè clar, tot el sistema va anar abocat a tractar aquests, el BCMA. La recuperació i les seqüeles, la recuperació pot anar des de 2 setmanes a 2 o 3 mesos, depèn de l'experiència de cada que hagi viscut. Si ha anat a l'UCI és una cosa i si ha passat 4 dies en un coma de colla és una altra. Hi ha dos quadros
hem de tenir en compte el Covid persistent, que també no ho sentit a dir, que és quan a vegades la malaltia persisteix encara cansament, ofec, dolors, alteracions cognitives, o bé les seqüeles pulmonars, que són les segons més freqüents, que algunes d'aquests pacients ha calgut fer un tractament amb corticoides durant mesos per normalitzar la funció pulmonar. I algunes que també estan ben bé com a quedarà. Aquest dibuix ens diu el mapa de les seqüeles, a llarg plaç. Com veieu, que la major part, el 58%, parla de cansament. Fatiga, la sensació que no puc cansar tot globalment. Hi ha un tant per cent important de mal cap i de malalties de símptomes neurològics, com alteració de comportament, anòsmia, tal. Llavors l'altre tant per cent important és tots els símptomes de l'esfera respiratòria. Habitualment els símptomes d'aquesta sensació de cansament, de dísnia, disconfort toràcic, tos, anòsmia, entre un mes i 3 mesos solen normalitzar-se. I després hi ha tots els símptomes que són psicològics i l'esfera neurocognitiva, que parlarem que aquests poden tardar setmanes, mesos i no sabem encara bé. En quant a les vacunes, doncs aquí tenim aquestes 4 vacunes que aquí estan com a la resta d'Europa. Vacunes aquestes, dues són vacunes en què s'ha fet servir la tècnica de replicació del RNA i aquestes que s'ha fet servir un antigen, un virus, el que se li posa una càrrega genètica de coronavirus i de manera que provoca la reacció de defensa. Aquestes semblaven nova tecnologia, però deien que això es va començar a investigar a l'època d'aquelles anteriors epidèmies que al principi. O sigui que ja hi havia coneixement científic de com fer les vacunes amb altres coronavirus. Quins són els beneficis de la vacunació? Doncs en són 4. Primer, redueix el nombre de casos, evidentment, està vacunat, té menys probabilitats d'estar malalt. Redueix la gravetat, totes les persones vacunades al risc, encara que es tornin a afectar, perquè això no hi ha un 100%, que són formes més lleus. Aquesta dada és molt important, redueix la transmissió domiciliària amb un 40% de casos. No sé, són les bombolles, no? Si hi ha vacunació, que deia és una persona vacunada, la possibilitat que transmeti és molt menor, i redueix la mortalitat. Això és una estimació que s'ha fet i pot arribar a ser un 72% i que estalvia morts. Són taules que venen a reflexar això. En quant als efectes secundaris, els efectes secundaris, primer, efectivitat. És efectiva, totes les vacunes tenen un nivell molt alt, 88%. Seguís que poden evitar l'hospitalització i la mort amb un 71 i 82%. Això són dades d'aquí d'Espanya. Fins al 4 d'abril s'han vacunat, diu el Ministeri, 17.000 casos. La vacunació ha evitat, calcula, que és una diferència, 17.000 casos i evitar uns 3.500 morts. Llavors, en quant als efectes adversos, hi ha dues paraules que voldria remarcar. Una cosa és dir, és un esdeveniment advers, i l'altra és una reacció adversa. Un esdeveniment advers és dir, ara jo em prenc qualsevol pastilla i ara caic i no sé, em prenc un paper. Un esdeveniment advers és que ara prens la pastilla i quedi un paper, potser és la causa. Llavors això s'ha d'investigar. Quan s'investiga i s'arriba a determinar si hi ha relació causal o no, doncs llavors és quan es parla de reacció adversa. I quan es parla de reacció adversa és quan apareix la fitxa tècnica del fàrmac.
En quant a l'amigdalitis i pericarditis, que apareguen diferents vacunes, per al moment no es pot determinar una relació causal entre vacuna i efecte. I en quant al síndrome de trombosi i trombocitopènia sí que apareix com reacció adversa a la ficció tècnica de les vacunes de l'Astra i de Janssen, i per això ja s'han establert en quins casos es pot administrar o no, si s'ha de fer una segona dosi. Aquests són els símptomes generals que tots expliquen, que s'ha podria fer, la braç inflat, coses així que són banals. I bé, per finalitzar ja, fotos. Això és la primera que us he ensenyat. D'això era el 3 de novembre i això era el 3 de novembre. Com veieu, els pics són molt més. De casos va, de casos a nivell de l'estat espanyol, també hi ha de casos, com Europa. I a nivell de Catalunya, les dades de les diferents autonomies, segons el color veiem on hi ha més casos en lloc. Això és molt variable, perquè sempre és un estímul fatal i van veure els d'Espanya que no fixava res. I aquestes són les dades de Catalunya, també d'avui mateix. Hi ha zones, doncs, Pallars, altíssim, l'índex de nombre de casos. No sé si ho dic I llavors, la zona, diguéssim, costera, hi ha menys nous casos. No sé si pot ser el clima, perquè aquí la gent estigui més tancada, és que la interpretació d'això és molt complicada. I en quant a vacunació aquí a Catalunya, avui tenim aquests 6 milions, segons primers dosis, tenim 500 casos, 15 ingressats, 107 a la UFI, i suposo que és de l'ordre de 2,7. Bueno, no sé, les xifres, però jo faré girarem una mica com un mitjó la presentació i parlarem des de perspectiva una mica diferent de ens sortim de la clínica i mirarem la malaltia, els efectes que ha produït a nivell tant psicològic com social i les implicacions de les situacions socials en aquesta malaltia. No soc expert en teoria social ni en psicologia, però el fet de treballar en un centre sociosanitari actualment, que més té en el mateix edifici una residència, que permet parlar amb coneixement de causa i sobretot amb sensibilitat sobre totes les implicacions que a nivell no només clínic ha tingut, no només tan sols la malaltia, sinó també el confinament, que va ser la manera d'intentar contenir-la durant diversos mesos. Sentim dir de vegades, i si recordem al principi de l'epidèmia, quan es va decretar el confinament, el president del govern espanyol ens va dir que la Covid no entenia de fronteres, els virus no entenen de fronteres i la malaltia és transversal i efectiva. Això és veritat, però menys. És veritat perquè tothom està afectat, però la Covid no afecta a tothom exactament igual perquè les condicions socials i les condicions personals són molt importants en quines implicacions tindrà. I especialment perquè veiem que en les persones i en els grups de població més vulnerables, a part del virus, no sé què passa. Per tant, podem dir que la Covid en si, el virus, no discrimina, però el seu impacte sí que discrimina. I això ho vam veure molt bé els primers mesos, perquè veiem que a mesura que la pandèmia es anava generalitzant i anava afectant els segments de població, els sectors en què hi havia més vulnerabilitat, en què hi havia més inequitat, o la pobresa, l'exclusió social, doncs aquests
Aquests fets també feien que abordar la malaltia i els esforços destinats a contenir-la fossin més complicats. No sé si es veu gaire bé, perquè veig que té mania, aquest projector té mania al color blau. Però sí que una mostra de com ha repercutit la Covid en els temes socials el tenim amb la pobresa extrema al món. El concepte de pobresa extrema és bastant bèstia perquè és la gent que viu amb menys d'1 € amb 9 es diu actualment al voltant de l'any 2000, l'any 2000 mateix, es va fer una planificació per part de les Nacions Unides que pretenia reduir la pobresa pràcticament a que no existís aquesta pobresa extrema al voltant del 2030. El 2016 o el 2015 hi havia, es calculava, 740 milions de pobres extrems en el món. La tendència en els 2 o 3 anys següents realment era a disminuir, però amb l'aparició de la Covid això s'ha tornat a disparar fins al punt que en aquests moments estem pràcticament igual que l'any 2015. Hem anat 5 anys endarrere amb la pandèmia. I per mostrar una miqueta això, una notícia de tantes, que el diari Público més de gener publicava que es calculava que la pobresa podia arribar a l'estat espanyol a 5 milions d'habitants. Això és, quan estem parlant de la pobresa a l'estat espanyol, no estem parlant d'aquests temes de pobresa extrema, de menys de 2 € per dia, però estem parlant de sous o ingressos del 40% de la mitjana dels ingressos de la població. 5 milions de pobres a l'estat espanyol, que significa que es considera pobres severs. Això ens porta a parlar de la vulnerabilitat, que és una mica en el que jo he donat voltes en la presentació. I si fem una certa que és el que fem tots ara, com volem preparar alguna cosa, fem alguna cosa per començar, i busquem l'associació entre vulnerabilitat i Covid, encara ens trobem molts articles que ens parlen d'aquesta vulnerabilitat en termes com el que comentàvem, aquestes comorbiditats que diem, la diabetis, la hipertensió, l'obesitat, l'asma, l'otitis crònica, l'edat superior a 70 anys, per exemple, o l'embarassos. L'embaràs també posa en risc en aquest cas. Però hauríem d'anar una miqueta més enllà i sortir de l'esfera pròpiament clínica i parlar de què són les persones vulnerables. Hi ha molta literatura, sobretot latinoamericana, que parla de vulnerabilitat. Hi ha molta literatura a Xile, hi ha molta literatura a Argentina i molta literatura mexicana. I aquí quan parlen de persones vulnerables, doncs bé, parlen dels menors, dels embarassos, com hem dit, de la gent a les presons, de la discapacitat, etc. Però si volguéssim fer una definició del que és la vulnerabilitat, doncs l'hauríem de fer pensant que és vulnerable una persona que, estant davant d'una situació de risc, té més possibilitats que li resulti que aquest risc li produeixi un dany. I sobretot, aquest dany es pot produir i és molt més difícil sortir-se'n que en una altra situació en unes altres condicions. Aquesta diapositiva té molta lletra, però això no em volia oblidar de res, perquè quan parlem de vulnerabilitat, perquè no la paraula, estem parlant de conceptes que tenen a veure amb l'entorn psicosocial de les persones. L'habitatge, l'accessibilitat d'aquest habitatge, la disponibilitat d'habitatge, les condicions de seguretat de les poblacions o dels barris en els que viu la gent, l'existència de situacions de maltractament, això pot ser tant de gènere o maltractament
instàncies, els centres de salut són importants. I també parlem de vulnerabilitat, referint-nos als col·lectius que, com a conseqüència de la malaltia o bé de les mesures que s'han hagut de prendre per contenir-la, el confinament, el tancament de feines, la limitació d'activitats, col·lectius que han vist la seva activitat laboral i, per tant, les seves retribucions, els seus ingressos, la seva qualitat de vida s'han vist també afectats. Una expressió que he sentit dir a molta gent és que ara que ha passat aquell moment tan crític que les UCIs dels hospitals estaven plenes, han sortit d'aquesta UCI de l'hospital per entrar en una UCI social. I en aquest sentit, des d'aleshores a aquest últim any, a Catalunya hem hagut de rebre en algun moment 400.000 persones que últimament això està directament vinculat a la malaltia. La Federació Catalana de Voluntariat Social, en un dels seus butlletins últims, feia un llistat de 10 impactes de la Covid en la vulnerabilitat a casa nostra. Jo els he resituat una miqueta per agrupar. I el primer impacte és el de la reducció d'ingressos. Pensem que, per una banda, aquest és un país que té un 20%, una mica més, em sembla, de parlo de memòria, d'economia submergida. Hi ha molta gent amb ingressos fixes, més o menys, que es complementen amb aquesta economia submergida. Hi ha molta gent que té ingressos estables a partir de l'economia submergida. Tot això, amb la Covid, per un motiu o altre, és que es tancaven empreses, o ja sigui perquè algunes de les feines que es podien fer, com a dir així, de sota mà, s'han hagut de deixar de fer pel confinament, doncs han reduït els ingressos de molta gent. Pèrdues directes de feina, evidentment. La bretxa digital, quan a vegades en els moments d'eufòria informativa ens diuen que les llars catalanes tenen un temps de 3 ordinadors allà. Sí, jo tinc 3, 4, 5, però hi ha moltes llars que no tenen com a molt, si no tenen un smartphone en què serveix només per mirar el Facebook i fer whatsapps. Que no tenen possibilitats, aquestes limitacions, de fer treball, que és una de les solucions per a les feines. A nivell escolar hi ha dificultats per seguir el curs. Pensem que els ajuntaments han tancat oficines, moltes institucions han començat a fer només gestions en línia, a les que no té accés tothom. Avui parlàvem amb uns companys de nosaltres, considerem que estem bastant avasats a utilitzar l'ordinador el dia que hem de fer una gestió amb el mòbil. Això hi ha alguna cosa, que no saps mai si l'has fet, si l'has fet 2 vegades, si t'ha tirat enrere, posant una persona amb poques habilitats o directament, cap habilitat, o una persona gran amb dificultats per fer anar aquests instruments, com es pot trobar en aquesta situació. I després que això genera una situació d'aïllament. Un altre impacte de les dificultats és la situació familiar. Per tenir la sort, serà de tenir poder sortir a treballar, es trobava que tenia els nens a casa, perquè gent que anava a l'escola. També una dificultat. Dificultats també per accedir a l'ingrés mínim vital, es calculava a finals de l'any passat que de les sol·licitants que hi havia hagut a Catalunya només menys d'un 20% els havia arribat l'ingrés social. L'alta incidència de coronavirus, una redundància, en aquest cas, després les afectacions amb la salut emocional no les parlarem. No voldria tirar més endavant sense fer també un mica d'èmfasi en els efectes, sobretot del confinament, des d'una perspectiva de gènere, perquè penso que estem obligats a
tenen feines majoritàriament feminitzades. Activitats socials, centres de dia, casals, els hotels, però per altra banda, en la primera línia es mantenien obertes les caixes dels supermercats, el personal sanitari, les femenines, les farmàcies, per tant, les farmàcies són dones, les feines de neteja, les farmàcies són jocs. Per tant, mentre tu tenies una repercussió de tancament per l'altra, els que no estaven tancats perquè eren llocs més escoltats. Després, un altre aspecte també de la bretxa digital, és que si hi ha unes feines actualment encara molt masculinitzades són les tecnològiques, que són els que han pogut tenir més treball, que són gairebé un altre aspecte de l'enteniment d'allò que no anem gairebé com un eufemisme de la jornada, és conseqüència del repartiment desigual del treball domèstic. S'han fet enquestes, s'han fet estudis en els que s'ha vist que no hi ha hagut, amb el confinament, amb la gent tancada a casa, amb la parella tancada a casa, no hi ha hagut un increment de la participació masculina en la panxa, la cura dels nens, la cura de l'immunitat, només amb un. Hi ha hagut un canvi significatiu que ha sigut que les dones han començat a sortir de secundària. No després de la seva gràcia, perquè és la feina que permet sortir, la tasca que permet sortir. I després, evidentment, en els casos més extrems, la convivència en situacions de maltractament també ha fet bastant possible. Introdueixo un terme que és el de sindèmia. Si recordeu, actualment que era a començaments del mes de març del 2020, encara el secretari general de l'OMS parlava que no estàvem davant d'una pandèmia. Encara era una pandèmia, no estava molta gent, que no podíem parlar. 15 dies més tard es va conèixer que era una pandèmia, però cap a finals de l'any passat s'introdueix un tema que és el de sindèmia. Què és una sindèmia? La paraula sindèmia és un neologisme que jo com tots els neologismes sempre me'n vaig a buscar el seu tècnic per veure com el definim. Aquí seria, segons una definició del tècnic, una epidèmia que s'ha caracteritzat perquè hi ha dues o més malalties, la suma de les quals donen uns resultats pitjors que si no sumessin de manera estricta. És a dir, que la gent té més malaltia el que seria de la suma estricta. És un tema que va sortir a finals dels anys 90, per un antropòleg mèdic, que havia d'anomentar l'epidèmia, i que en realitat la teoria sindèmica de la Covid proposa que en determinats condicionants socials hi ha malalties col·lectives de la Covid que interactuen no només a nivell individual sinó també a nivell global, fent que els efectes perjudicials per a la salut siguin encara pitjors que el que podríem esperar de la Covid. Per tant, els factors socials ens augmenten la susceptibilitat o el pitjor en el pronòstic d'aquestes malalties. Defensem que la pandèmia, que per comptes de pandèmia n'hem de dir sindèmia, sí, perquè és una malaltia que interacciona amb altres malalties que no són transmissibles, que es recorren per l'hipertensió, l'obesitat, la diabetis, que són malalties que també són més freqüents o que evolucionen pitjor en grups de població, com determinats, que són més capaços d'ingressos econòmics, com els ancians, són més grans. Per altra banda, una de les coses que ens defineix que una sindèmia és que l'hem d'abordar no només des del punt de vista mèdic, també des del punt de vista social, veure que l'origen està en determinats animals salvatges, però també podria pensar en termes ecològics, i després perquè el context perquè posem un exemple. Seria molt fàcil comparar la Covid
banda i són dues malalties diferents. Als Estats Units tenim una població amb unes altes taxes d'obesitat, amb diabetis, hipertensió, amb un problema racial i de guetos important, amb un sistema de salut molt poc accessible i resolutiu, molt poc resolutiu, i amb una manca de lideratge polític que ha fet que la malaltia allà es pugui considerar realment. No es podrà abordar mai només ni vacunant ni donant medicaments si no es pot trencar l'entorn social que hi ha. I en canvi, després que la situació de Nova Zelanda és absolutament diferent. Sobretot suposo que el tema del lideratge que és molt més contundent. He fet un parell de diapositives parlant d'altres sindèmies, però ho saltarem, perquè i tornarem a temes que tenen a veure amb la vulnerabilitat i amb els efectes de la Covid. Bé, parlem un text sobre els efectes de la Covid en la salut mental. Quan veiem els malalts, és diferent la situació quan parlem d'hospitalitzacions i quan parlem de la gent que va passar a casa amb molta sintomatologia. Però, tot i així, hi ha una elevada taxa de problemes de salut mental en les persones que han passat per la Covid. Els malalts que estan ingressats aquí, s'ha calculat que hi ha una proporció molt elevada, quasi un 50% de símptomes de sintomatologia psicològica. Hi ha persones que estan molt traumatitzades, he vist casos de gent que quan els informaves que havien agafat la Covid, la primera onada, els informaves i realment va aparèixer gairebé catastrófica. I després una sintomatologia d'idees recurrents, de por, d'insomni, i es calcula que el voltant de la quarta part de les persones que passen la Covid no van ser tractades. I això és especialment més important en els malalts que ja prèviament tenien algun problema de salut mental. L'ansietat, s'ha vist que hi ha un increment molt important d'ideació suïcida, perquè sobretot això estem molt en persones d'edat avançada, apareixen o s'intensifiquen sentiments de càrrega i hi ha un esgotament físic i mental. Hi ha estudis xinesos, he de dir que els estudis més seriosos que hi ha davant del cap de les que són xinesos, milions de casos, i els han anat recollint al llarg de l'any. Hi ha estudis xinesos i també coreans que demostren que la taxa de suïcidis després de la part gros de l'epidèmia havia augmentat considerablement i especialment amb les persones grans. Parlant dels símptomes d'estrès posttraumàtic, després un altre factor que s'ha vist és l'augment del consum i de les begudes en el consum d'alcohol, les justificacions que es donen és l'avorriment, les rutines trencades, la soledat també és important. I després, a nivell del personal que treballem en el món de la salut, doncs també hi ha una gran afectació. Els sanitaris són bastant propexos a tenir problemes de tipus ansietat i això s'ha incrementat molt. De depressió, d'ansietat, somni sobretot, després comportaments i trastorns de l'espera obsessiva-compulsiva. Fetges que no et deixen pràcticament no els pots ni tocar, que no deixen que un familiar entri per determinats llocs, que es renten les mans 25 vegades, com el problema de l'impossible
se'ns ha transmès, l'Antoni ens ha explicat una mica com es transmet, i on se'ns ha transmès. Ho hem vist. I ho hem seguit gairebé en directe durant tota bàsicament. Se'ns ha transmès molt a tots els residencials. Hi ha hagut residències amb qualitat altíssima, qualitats de s'hauria de residencial amb 50, d'altres no, perquè s'ha pogut fer. Això depèn molt de l'estructura de la residència. Això, l'epidèmia ens ha ensenyat que quan es dissenya una residència s'han de tenir en compte molts factors ecològics, molt destituïts, que poden ser diferenciats. No podem tenir una residència integrada com estan moltes vegades, en sales, en menjadors que són petits, amb interaccions constants i la transferibilitat és i tots els graus. Jo parlo el fet de treballar a Osona, doncs tinc molta consciència de situacions laborals per les càrniques, els escorxadors i les sales d'especialment no els que. A més, hi ha molta proximitat de la gent, els treballadors, pràcticament en contacte físic, i que la majoria dels casos pertanyen també a altres col·lectius amb vulnerabilitat social, poden ser subsaharians o alberins, que viuen en pisos, estan integrats i que treballen, van a la feina, tornen a casa, envien els fills a casa i pràcticament, sobretot els subsaharians, no tenen contacte fora d'un nivell molt. I això també fa la transmissió. I com a anecdòtic que trobo dels taxis, perquè hi ha un estudi que sembla que és de Corea, que va definir els taxistes com un grup de risc, i això que hi va haver molts casos pel fet que van diverses persones en el taxi i era fàcil que el taxista fes la malaltia. Els entorns sanitaris han sigut també de transmissió. Al principi de l'epidèmia, quan no estàvem encara, no érem prou conscients encara del que estava passant, doncs vam tenir casos en què una persona havia estat en una altra reunió en un lloc que estava a Itàlia i comencem de la pandèmia a camp de servei, reunió amb el seu equip o reunió amb altres casos de servei i allà van sortir una dotzena de casos de treball, de proximitat, que es parla, que s'està uns al costat dels altres. Les escoles, finalment, les escoles han sigut més entre els adults, no pas entre nens o entre nens i adults. Com repercuteix, si vaig acabant, aquesta vulnerabilitat social amb la situació epidemiològica? Veiem que tenen més incidència, si és més fàcil que el treball presencial, les solucions laborals precàries, acabin donant lloc a la transició de la malaltia, els habitatges col·lectius, els pisos que es queden, la precarietat econòmica, menys recursos d'higiene, menys possibilitat de teletreball, o la por a perdre fonts d'ingressos fa que no es tingui aquests símptomes i hi ha la precarietat urbanística és una altra. El risc, el mal accés és aromàtics i després la discriminació i el racisme que tenen els grups racialitzats o d'identitat de gènere diversa o tradicions que són gent que fa menys demandes perquè o els fa vergonya, perquè tenen por de rebuts socials i fan menys demandes d'atenció sanitària i per tant van estampant el sistema d'atenció. I per acabar, ara sí, coses
que hem tret de la pandèmia i del confinament. Doncs hem redescobert casa nostra i això, coses curioses que hem vist, que ja les que s'han dit poc, les botigues de mobles diuen un segon joventut, la gent s'ha adonat que ha de tenir un sofà còmode, o diuen que aquests que estan aquí no compren un televisor, hem redescobert també per mala convivència. És sorprenent, jo diria, en aquest país, és sorprenent el compliment que hi ha hagut de les normes fins ara. Després, a partir que es van rebaixar l'estricte de les normatives, doncs s'ha desmanat una mica, però ja sigui per raons de seguretat, per por, sobretot les primeres onades, jo diria que la gent va complir molt les normes que s'han establit. Hem descobert el teletreball, hem canviat hàbits en el consum, la gent cuina més a casa, també va haver un moment que semblava que es buscaven aliments més saludables, hem buscat també la recompensa de la cuina, la gent ha de pastissos, han canviat hàbits de son, normal, segurament, la gent que estava més confinada agregaven més a la nit, i això també després provoca alteracions. Alguns han establert rutines per fer exercici, una cosa dolenta també, el que he comentat, l'augment en el consum de tabac i d'alcohol, i després els canvis que hi ha hagut en les emocions que estan perquè tots bastant tocats. Moltes gràcies. Suposo que quan ens parleu de diabètics, són els diabètics no medicats, no? O no té res a veure això? La diabetis ben controlada no està en les persones. Quan parlem de diabetis controlades és perquè no és tan freqüent el control i en grups socials, per la part que parlem de grups socials, en què en grups socials una mica menys desestructurats, per dir-ho d'alguna manera, el control de la diabetis sol ser molt més a risc de fer judicis de valor. Per exemple, hi ha un hospital on és la nostra observació, que és que en col·lectius de persones d'origen magrebí, la diabetis és de control molt difícil. Temes culturals, temes de comprensió de la malaltia, temes socials, i llavors aquestes persones tenen una incidència d'altres malalties molt superiors. Quan es parla de la diabetis en general és perquè se sap que la diabetis com a malaltia provoca una situació de disminució de defenses. I aquí la importància d'aquesta diabetis. No estigmatitzem els diabètics o els hipertensos. És el mal control d'aquestes malalties o aquest situació de risc. Les persones grans que són propensos a l'activitat. Sí, la hipertensió augmenta amb l'edat. Sí. No hi ha una prèvia. La vacuna de Pfizer, que donen als majors de 40 anys, diuen que la seva efectivitat comença a baixar bastant la prèvia. Això què vol dir? Que cada 6 mesos ens hem d'anar vacunant? Els que s'han mirat a la compra? O no hi ha això? Bé,
Aviam, la vacuna el que fa és desencadenar que el cos reaccioni davant d'un antigen, no? Llavors, s'ha vist, per exemple, que les persones que han passat la malaltia, el seu nivell d'anticossos és altíssim. I la vacuna també té anticossos però no es fa. Hi ha moltes variables. En tot cas, és normal que una vegada es produeix una reacció immunològica hi ha primer una bona resposta i després una disminució. A vegades s'han de fer recordatoris, i això quan s'han de repetir. Sabem el que amb molt temps que sabem de l'existència d'aquesta malaltia. S'ha qüestionat una tercera dosi, és a dir, potser la capacitat de produir anticossos, si tu t'enfrontes de nou al virus, això ho recorda i per tant la resposta és irrellevant. No sabem encara, però no ens hem d'amoïnar si és la Pfizer o si és la Moderna o si és la Janssen. No ens hem d'amoïnar. És a dir, totes són molt semblants amb el nivell de cobertura. Que és possible, amb la tendència del Covid, jo crec, és que hem de conviure amb aquest virus per anys i per anys i per anys. No tenim cap que eliminar el virus. L'acorralem. Jo crec que ens passarà com a Madrid, que cada any recomanen més de població del que pensava dir. Crec que entrem en aquest escenari. L'important és que, clar, no es produeixen casos greus, això és el que amuntna. Segons el tipus de tecnologia que es fa servir per o per adaptar, la temps que dura és molt més ampli, no? No té per què, no hi ha, no és que digui aquesta vacuna, cal revacunar l'altra, no. Si s'ha fixat, les persones a criteri de revacunar no ha sigut que tinguin cada vacuna s'han de revacunar, sinó el risc que tingui aquella persona d'infectar-se, si està fent un oncològic, si tenen una que sigui, aquest és el millor, no si s'ha vacunat amb Janssen o Astra, saps? Dir que no és el que podeu vacunar. Els majors de 70 anys ens hem vacunat. Bueno, nosaltres, sí, també, perfectament. No, la vacuna és la mateixa, independentment, o sigui, s'ha vist que les vacunes totes actuen independentment que sigui la Delta o no. Sí. Bueno, és per fer una memòria. Ara per ara el criteri no és que, al contrari, qui va passar el Covid es va traçar la vacunació, es va esperar mig any a donar la primera dosi, perquè ja tenia una cobertura i es va considerar que es tenia que donar almenys quan deixaven el nivell d'anticossos feia un recordatori. Ara a nivell d'una tercera dosi no es diu els que l'han passat o no l'han passat, insisteixo, no, perquè, bueno, potser l'inici va ser diferent en funció de l'inici del Covid i a partir d'ara tots estem igualats i ha de tenir en funció de la vacuna i sobretot el factor de risc. La primera vacuna, com dieu, els nens ha sigut els últims en entrar en la vacuna. Això és que la vacuna aquesta del Covid que diu que serà molt... No sé contestar-ho. Potser sí, és que hi ha tanta informació. Bueno, això de la via d'administració de la vacuna també és una variable per dir l'efectivitat que té, i això també està estudiat, i ara també és un canvi intramuscular. No sé. Sí, no ho sé.
no està, és que estem enrere. Una raó per dona és no es dona la notícia de les promocions que hi ha. Ho podeu dir, pot jo dir, és veritat que hi ha moltes que hi ha poques? Sí. Aviam, tots els efectes oculars, aquest frase que diu, reaccions adverses, esdeveniment advers. Tot el que ja es modifica. Llavors s'ha de fer l'autenticitat. I és cert que els efectes trombòtics estan dintre d'una reacció adversa. O sigui, la fitxa tècnica d'un fàrmac és com el que identifica aquell fàrmac. Això és oficial. Si entrar una variable, una paraula, la fitxa tècnica té una repercussió i una importància importantíssima. Llavors, això està reconegut com a efecte advers, però la malaltia, diria que el 10-40% de casos en trombosis. La malaltia, el pacient ingressa, encara que no tingui trombosis, segons una sèrie de paràmetres, es descoagula, perquè el risc és altíssim, altíssim. I han de continuar descoagulant durant temps. Llavors, el risc es pot produir una vacuna i és infinitament inferior al de la malaltia. És que la gàlesi es pot produir, però és que les probabilitats, si tu agafes la malaltia, és molts. I si vacunes és tant, no he portat una diapositiva dels fenòmens. Són dades ara d'Espanya dels casos declarats i que s'han confirmat en relació. Estem parlant de números 4, 5, 7, no estem parlant de sentir una cosa massiva. Això, clar, aquí els mitjans de comunicació va molt bé, però també de vegades remarquen una cosa que potser encara no es té prou certesa. També hi haig de dir que les agències, l'agència europea, me'n recordo, un dia que es tenia que posicionar la persona que va fer la comunicació, a mi no em va donar gens de confiança, encara tindrà més dubtes. No sé, aquí has de saber també quines polítiques hi ha entre laboratoris d'Anglaterra, els Estats Units, els ministeris. Però els números són aquests, no hem de patir. És a dir, no, és que el risc, és que si agafes la infecció, el risc de trobar és altíssim. Nosaltres, de veritat, a l'inici, teníem els malalts i a casa continuàvem estudiant. El que et deien a mi, mira aquesta publicitat, mira que nosaltres tenim tantes promocions a la nostra. Així anàvem aprenent. I ho vam aprendre perquè entre companys, i escolta, nosaltres hem fet moltes memòries pulmonars, així, per donar-te la decisió, representar-te lo freqüent que era. Molt més freqüent que normal. I tant. A part de la vacunació, que seria el top 10 del capitalisme de la Covid, hi hauria alguna altra cosa com, per exemple, augmentar la presència en l'alimentació o no hi ha res, és només vacunació? És que la infecció no l'agafa persones que tenen immunitat baixa o que tenen unes condicions miners. L'infecció l'agafa qualsevol persona. No cal ni fer gran cosa extraordinària ni ser especialment vulnerable. Aquests més, si recordeu, que m'explicàvem, recordo que quan l'estiu passat, no, quan vam millorar els números de casos i què va passar a Lliga? Clar, 1.000 casos, amb gent que vivia en les condicions que això ja era esperable. Vivíem, no sé, junts, amb una habitació, amb males condicions. És això. S'ajuda
Bueno, és a dir, no és que la condició personal, si està fent tractament en un superior, per una malaltia o que sigui, té més números de no reaccionar. La cosa és no reaccionar i l'altra és que estem infectats. No és un tema de dieta, una persona que fa una dieta normal, no és una cosa especial. No hi ha un més fals, tindrà més defensa. No ho tenim. Però aquí, per exemple, per les persones amb alguns sentiments eren més protecció. Però això no depèn de la dieta, això és un tema genètic que les persones reaccionem davant dels hostes de diferents vies i químiques. Llavors pot ser que hi hagi persones que tinguin unes vies que afavoreixin més l'infecció d'un virus o no. Però això ara és hipotetitzar, no. Vull dir que quan parlem de genètica no parlem d'un interruptor, són uns mecanismes que es poden en marxa, però és cert, i és diverses medicacions. Però bé, això tampoc no cal que deixem tranquil·la. Les mesures de prevenció s'han de complir igual, si és 0 o no. La vacuna el que s'ha vist, el gran efecte és que redueix els casos greus, redueix els ingressos i redueix la mortalitat. Això ja l'ha vist i la transmissió. Llavors, quan més vacunats, això que dic, dintre del relat, és millor, no sé, però 70%. Això estem veient països que són més modèlics, Alemanya, Àustria, que tenen més vacunacions gràcies i ara estan de número de casos. Llavors, quan més vacunats, més protecció tindrem tots. Per tant, menys ingressos hi haurà. Per tant, menys casos greus hi haurà. Ara s'estan veient que la FDA ha aprovat els antivirals. No sé això com funcionarà. Els antivirals, com a la vida també n'hi ha, funcionen els primers dies. No funcionen amb les complicacions, perquè les complicacions es produeixen no per la fase vírica, sinó per la fase inflamatòria de complicacions que ocasiona aquesta defensa que fa el cos davant d'aquest virus. Jo, penso que no sé el número dels antivacunes, no sé si disminuiran o quedaran, això no ho sé. Hem de conviure amb això, però que el virus, jo espero que de mica en mica, també jo crec que un tant per cent que no és un convençut antivacuna, sinó a vegades mandra, por, allò que acaben de dir una i per allò, sí, home, sí, l'altre dia, la filla m'explicava, no? A l'escola hi ha una noia de 18 anys que va a una classe d'anglès als nens i conversa. I quan jo li preguntava a l'escola, li diuen, tu estàs vacunada? Ah, jo? Una nena de 18 anys. Bueno, no és obligatori, és que llavors ens fem un debat. Però aquesta nena ha d'estar informada, i si no els pares han d'estar informats. Per què?
Pues tampoc no és que sigui una antivacuna, bueno, no sé, no passa res, no serà... Mira, et vas trobant, però sembla que així, no? Sembla que el carrer va així de l'or, no? Jo crec que de mica en mica anirem augmentant el número de vacunes, però el problema que tindrem amb aquest virus i les mesures d'habitació és que es baixen els mecanismes de defensa, no ho veurem. No ho veurem. Cada onada també el número d'ingressos a l'UCI, cada onada és menor. També, bueno, ja es fa la farmacologia sempre ho millorem, no? No sé, jo penso que l'hem de conviure no sé quan. No, perquè mira, ara es volia, no, els nens a les escoles que no es posin a les festes. Això és veritat. El compensament ja hem dit, no, perquè ja seria... Hem de procurar de totes formes intentar fer una vida normal, doncs no puc dir una escola. De totes formes, que poden anar a escoles, però hi ha informació, hi ha hagut campanya, no sé, trobo que, jo entenc que el que viu a l'edat del món, o no sé, la comunicació social, no sé què, doncs s'havia de la informació de la meitat, però sí, qualsevol. També hi ha vegades he pensat, de vegades que ser format de la repercussió de les epidèmies, com? Jo tenia els detalls xifres, però la gent no acabava de personalitzar la. I els que ho han viscut, en moltes situacions, com a la vida. I